M'agradaria eh, anunciar doncs, que, que el 30 de juny no seguiré com a entrenador del Barça. És una decisió que hem estat parlant ara amb el president, amb Rafa Juste, amb Alejandro Echeverría, amb Deco i amb part de l'estaf. Crec que la situació mereix un canvi de rumb i com a culer no puc permetre aquesta, aquesta situació. Crec que ha arribat al punt de d'anunciar-ho públicament, així ho tenia decidit ja fa, ja fa uns dies però crec que és el moment. Tal com han anat les circumstàncies, crec que el club necessita un canvi de dinàmica i sobretot com a culer, pensant en el club, en el bé dels, dels jugadors també, pensant en ells, crec que també s'alliberaran, estaran més tranquils, crec que juguem amb massa, amb massa tensió massa atenció eh, pel bé de, de la junta directiva, del club, com a culer, pensant com a, com a home de club, crec que el millor és eh, marxar el 30 de juny.